l'origen de les bandes és per un costat militar i per l'altre religiós. Bueno, però d'això el que més sap és ell, que per això és músic. Bueno, pues sí, l'origen de les bandes ens podrien remuntar fins a l'edat mitjana, quan el que més estilava era la música vocal. Quan se cantava hi havia unes persones que es dedicaven a tocar i per diferenciar-los dels cantors es van nomenar els coneguts ministrels, que són les persones que tocaven, i ahir se juntaven per fer música. No ha quedat molta referència, perquè el que més se feia en aquella època era la música religiosa, que lògicament era música vocal, però passant els segles, aquesta música estava ahí, i ja quan van aplegar al segle XIX, en tota la revolució industrial, hi hagué unes modificacions i la tecnologia va aplegar als instruments musicals, només a la corda, ja als instruments de vent, i a mitjans del segle XIX havia un inventor belga que es deia Adolf Sax, que aquest home va revolucionar les bandes de música, perquè gràcies a aquest home tenim instruments com això, com tenim el saxofó així, saxofon, sax, que diu l'home sax de cognom, fon de sonar. Tenim els saxofons, els clarinets ja estaven inventats, però es va modificar i es va fer més, es va modernitzar. Van inventar les tubes no existien, menys mal que es van inventar, si no no haguem tocat. Els trombons ja existien perquè eren de vares, les trompes també li va ficar el sistema de vàlvules o pistons que coneixem ara, i tot això va anar evolucionant i és el que coneixem avui. Així en Espanya, com ha dit Juanvi, la tradició musical de les bandes va començar sobretot en les bandes militars. Ahir també els exèrcits era costum de dur una banda per arengar a les tropes. I de fet, hem de tindre en compte que durant anys l'estètica de les bandes ha sigut una estètica molt marcada per l'estètica militar. La gorra de plat, el mateix uniforme i, com no, la bandera. La bandera és el símbolo d'una tropa més que d'un grup de músics, però ahí està, i és una de les coses més importants de qualsevol banda de música, de qualsevol societat musical. I es van ajuntar totes les xiques del poble, per cert, una germana meva. I van fer la bandera, que és la mateixa que hi ha en un clarinet. I van a València i les xiques van pagar la bandera. I va ser padrí un cosí meu germà, el cosí Joan, que van matar en la guerra, i Pepa Sagristana van ser els padrins. Quins temps aquells, Bé, tot passa. Tot passa. Tenia 7 anys. I van fer un enterro d'aquell entonces en música, en la banda. I jo darrere l'enterro, darrere la música. I quan venim per cavall, jo xiulava la marxa eixa. I el mestre Pérez, que em va sentir, i en si li diu a mon pare: «Che, apunta el xicon a la banda que té molta entonació». I em vaig apuntar. Ara n'hi ha més mitjos per ensenyar-se. Ara van al conservatori i a cada un té el seu professor. Si és de clarinet, el professor de clarinet. I si és de trombó, professor de trombó. Entonces el mestre Pérez es dedicava a tot. I com va vindre a comprar-me el llibre, el Solfeo, el primer eslava, que ma mare podia comprar, i valia 6 pessetes, i ma mare podia pagar de cada manera. I el mestre Borja, en glòria estiga, diu, jo el pague, i ma mare després, en un 15, 2 15, així va pagar el llibre. Als 11 anys vaig entrar a la banda. Fins avui. En tinc 71, 60 anys que estic en la banda, que no falla ni a un ensaio ni a res. I m'aguanten perquè sóc el que subministra la misteleta després de l'ensaio. Per això m'aguanten, si no m'aguantarien. Ho tinc com una droga, la música.
I en la música, el que tenia quan enseñaven, mare de Déu, Joan del Carreret, pas glòria estiga, treballant a la Serra de Bèrnia, i veníem a l'ensaio de la música. Calet, monem per avall? Monem l'ensaio. I ala, per avall. I l'endemà matí me'n tornàvem per amunt a Peuet, fins a la Serra de Bèrnia, a acabar per fer blat per menjar. Entonces era una il·lusió, avui ja està tot massa, n'hi ha massa de tot. No és com entonces. Això era un sacrifici. Vindre de la muntanya, així, una hora de camí, a ensenyar-se i baix, i després per amunt altra volta. Vaig començar a tocar la caixa, ensai, allí, jo no, la clave de fa no la vaig tocar, però la caixa, em donen la caixa i era president el pare del retorn, tio Pepe, Quirlo. Miquelet, afanya't, espavila't, que tenim que anar a Callosa. Jo a Callosa va anar, a Callosa vaig anar a tocar. Mira, avant. Pues sí, és el que havia. Tots no pensaven en més que anar als pobles, anem a tocar a tal poble. I era només per menjar, no com ara, que el menjar va tirat. Vaig tindre el gust un any de menjar pilotes dolces. En companyia Salaes feien pilotes dolces. Jo els vaig tastar en el Benitatxell, en el Poble Nou. I una volta vaig anar a l'Alfàs, en la música de l'Alfàs vam anar un altre xic que ha mort i jo, i resulta que me'n vaig anar a casa, jo no havia menjat mai carn de borrego, i la dona em fa, vol una xulleta de borrego? I jo dic, no, a mi no m'agrada, no n'havia menjat mai. I vaig amb un altre xit, i així no m'ha quedat. El dia que eixia la música és quan menjaves un menjar extraordinari, perquè en casa potser era corrent i poquet. Normalment vivíem sobre això, perquè quan no hi havia res més, per això la música es realitzava en molt de conjunt i amb molta alegria, perquè tots els jóvens eixien fora a casa, perquè en casa no hi havia res. Al Televella no hi havia res. Manera de pas Déu bé era així fora. Efectivament, va començar el 34, quan es van repartir els primers mètodes eslava, i els xiquets i majors del poblet anaven mirant i ensenyant-se la solfa. Però ja l'1 de desembre de 1935 s'inaugura la primera seu social, i ahir irrompixen en força, en aquesta força que diu la revista Altea, que era pròpia de unos jóvenes entusiastas de la música, dirigidos por José Ortiz Ronda, Pepito el Perolo. La llegenda diu que Pepito un dia es va trobar en una persona d'ací, de les cases, i li va dir, per què no fem una bandeta allà dalt? I es va agradar la idea, van començar, i fins a dia d'avui. I esperem que per molts anys. Jo, com feien falta músics, jo quan vaig començar el segon mètode ja, vaig entrar a la banda i ja em vaig deixar el solfeo. Nosaltres ens ensenyaven 3 o 4 cosetes per entrar i ja estava, el que era la marxa nacional, que entonces es tocava en els professors, uno que tocàvem en el Calvari, això, el Sepulcro, 3 o 4 cosetes i 3 o 4 passadobles, i una volta que tocaves el paperet, ell mateix el dia. O sigui, com músic que no el va al conservatori, entra a la banda i més ràpid, però base no en té ninguna. No hi havia entonces, no és com ara el conservatori, que el procés és més lento, però de més profit. És veritat, tots els músics parlen de que entraven a la banda sabent tocar 1 o 2 passodobles, la marxa nacional i alguna marxa de professor, perquè això era el primer que havia que saber per començar a eixir per els pobles. Posàvem uns bancs enmig del camió i allí anàvem sentats. I portaven els conills i tot en el mateix camió que anàvem assentats, el tio Joan del Pallarès, doncs nosaltres també. Si no hubiera sigut per la música, d'on anar a les falles de Sant Joan, ni mucho menos, que anàvem allà en Carolines Altes, així baix que deia Alfonso el Sabio, també, molts anys, les falles, i en el coll igual. Veníem en el trenet i baixàvem allà baix a l'estació, i d'allí a caminant, perquè sí, una volta em va portar un guàrdia civil en una moto, em va portar al TEA, que és que jo tenia por d'estar tocar-li els solapes,
per els galons i tot això. I mira que Voldemar darrere un guàrdia civil i en la moto tremolava. Recorrien gràcies a la musiqueta, perquè entonces no hi havia altres mitjans de transport, avui com n'hi ha unions, trens, cotxes particulars, a motos, entonces no hi havia bicicleta, el que tenia una bicicleta ja feia més que un home. El moviment dels toreros, pues, com anaven a vestir-los i tranquil·litzant-los i tot això. Sí, venien desfilant així a la plaça Bous a tocar a la correguda Bous. A més, la costum era ja de matí en el passacall a replegar a tots els festers per les cases. Sí. Passaven la música de passacall i així al fester, en la festera, hi ha la reunió, o bé a la iglesia per missa, o bé pel passacall anar tirant trons davant, o traques, o el que fora. La costum de així. ¿Aún me estáis grabando? Claro. Ah, caramba, pues qué bien, mira. S'havia de renovar tot el repertori, com hem vist en el llibre d'actes, i el que feien molts mestres, inclòs el mestre de la música, era fer xocotetes adaptacions d'obres més o menys conegudes per a poder-les interpretar en la banda. El mestre Pérez, que era un manitas, que Te'l va tornar a arreglar. no, mos enviava a fer goma de prunera i de becoquer, això, per fer la cola. Com no hi havia pegamento com ara i tot això, doncs buscava arreplegar goma en els melers, la goma eixa, i ell s'ho arreglava. És que a voltes de 3 o 4 clarinets en fèiem uno. Anaven desarmant-li claus i posant-li-us a un altre, el barriler d'un clarinet posant-li-ho a l'altre. I així, de 3 instruments a voltes en fèiem uno. I roïn. Sí, i forrant-li sabatilles, una sabatilla que es feia roïn en una pell de botifarra, a lo millor li arreglàvem la clau. Sí. Gràcies a les bandes de música i aquests arranjaments que es feien d'obres, sobretot de sarsuela, pues, en els pobles es va conèixer la sarsuela. I este és el cas de la peça que anem a escoltar ara. Pues si vols, anem a escoltar... Agua, bueno, azucarillo. voleu, anem a escoltar Agua, azucarillo y aguardiente.
La mateixa Unió Musical també representava sarsueles a petit comitè, obres de teatre i fins i tot un Belén, fa anys, en els anys 40, 50. Era una forma de recabar més recursos, si cap, per a aquesta difícil labor musical que necessitava de la gran dedicació, de l'esforç i de la vocació dels seus músics i, per supost, de diners per a poder pagar al mestre que vinguera a fer classe així des del té en bicicleta. A voltes li pagaven en fruta i en verdura, però era la manera en la que eixien avant com fera falta. Però aquells temps, afortunadament, van millorar i va aparèixer una editorial molt curiosa que es dedicava a publicar tots els mesos 2 peces per a banda, i això va permetre que moltes de les bandes pogueren anar renovant contínuament el seu repertori, encara que no pogueren fer-se ells mateixos els arranjaments. Hem recuperat una d'aquestes revistetes, la revista Hispània, que el que feia era aportar un guió i les partitures de tota la banda. I això li arribava a la Unió Musical, ja transformada en Societat Recreativa Musical, a partir de finals dels anys 40. En els anys 50 ja era habitual que tots els mesos arribaren 2 peces. A part de fer concerts, s'han fet moltes serenates i moltes verbenes en el poble i la gent, com ha dit, ballaven i era la disco mòbil dels anys 50. Hem anat per tot aquest contornar, per tot, a Calp, a Callosa, a Déniat, que vam anar per un concert, allà en Cullera. Hem anat també en Alcoi, anàvem també en pla d'orquestra a Tair Altagines. En aquell entonces es guanyava jo la goleta eixa de guanyar algo, perquè entonces l'orquestra Anàvem a guanyar el jornalet i a portar el jornal a casa per la mare i el pare perquè hi havia que menjar i... Hem corregut a muntó. Jo tocava en l'orquestra el mestre Pérez, allà a Sant Antoni, al Fas, i estaven ell i Perolo. I ell diu, vosaltres plegueu els instruments que nosaltres m'ho anem, per mig del bancal. Però d'allí es van guipar i agarres amb en coets, merda. I altra vegada que es van cagar damunt, perquè tenien una por, mare de Déu. Allò era la distracció dels jovenets, la distracció dels jovenets. Per la festa, per la nit, tocàvem tots, anàvem a ballar també, n'hi havia un o 2 que deien «Che, vosaltres, quan s'acabi esta, en balleu 2 i veniu a tocar». I així anàvem combinant i ballaven tots. Allí baix en la cultural, mos ajuntaven tots els músics i allí, feien parlar els instruments. Jo em feia 2 copetes i el clarinet l'adreçava.
Després de que en l'any 55, en gener del 55, es recibirà este bolero de Bobby Capó, se'n recibiran molts més. Però tal vegada la gran renovació de la Societat Recreativa Musical d'Alta Vella va ser el canvi del director. Van passar del gran mantenidor, del mestre del treball i de l'esforç, que era José Pérez Albiñana, el mestre de la música, que va triar a un dels seus més avantatjats deixebles, com era Vicente Pérez, Vicent La Tenda, per a que fora el seu substitut. I la va encertar, va estar 30 anys de mestre, des de l'any 57 fins a l'any 87. El mestre Pérez le deia, pues mira, uno que tocava el clarinet principal, le deia, mira, pues tu ves i repassa-li un poquet. Jo recordo que veníem a casa a donar-me lliçó i mira, i entre tots, perquè és que el mestre Pérez era soles per ensenyar i necessitava algo d'ajuda. El mestre Pérez ja es feia major i venia en bicicleta del DSI i claro, vas aplegar una certa edat que ell ja no podia vindre. I entonces diu, així n'hi ha un xic que té preparació per a portar la banda. I entonces va agarrar, jo recordo el dia que li va fer l'entrega de la batuta a Vicente Pérez. Bueno, pues el mestre Vicent era, per nosaltres era el tot, no? Era un home que el que hi preguntaves ell el dia i t'animava i, vamos, molt bé. Jo només he donat solfeo en Vicent, Jo només he donat solfeo en Vicent. Vicent em va ensenyar el solfeo i després l'instrument també me'l va ensenyar ell. El primer any que vaig entrar jo a la banda vam anar a tocar al Cristo Altea i el mestre Pérez estava mirant la partida de pelota. I Vicent, com li agradava un muntó la pilota, estàvem allí i jo sempre anava amb Vicent, perquè era xicotet i sempre anava amb ell. I diu, ala, pues assenta't allí. Allí una cadireta em va assentar i em va fer tocar un paper, el gall es dia, de dalt baix, i el mestre al costadet, en la batuteta, des de dalt baix. Jo soles allí vaig passar molta vergonya, molta vergonya. Eixe repertori i eixa cada vegada més gran disponibilitat va fer que en els anys 50-60, la banda corguera tota la província d'Alacant, entre altres coses perquè quedaven molt poques bandes a la comarca de la Marina. Este llibre, és un dels tants que hi havia en l'arxiu, és el que ens ha donat tal vegada més pistes per a poder fer o poder trobar la història de la recreativa. Este llibre és el diari dels músics, on apuntaven totes les actuacions que van tindre lloc entre els anys finals dels 50 a principis dels anys 70, que és possiblement l'època de major activitat de la societat recreativa al llarg de, com els he dit, tota la província. Però tal vegada el canvi més important ens vindrà de la mà del turisme. El turisme va a canviar-nos, i va bé i va mal. En l'any 58, el que era alcalde de Benidorm, don Pedro Zaragoza Horts, va ser amenaçat d'excomunió perquè va autoritzar que les dones pogueren prendre el sol en la platja en biquini, i allò en Espanya estava prohibidíssim. Com se la jugava, i més en les autoritats eclesiàstiques, què va fer? Va agarrar la seva vespa una nit i se'n va anar al Palacio del Pardo a parlar en Franco. I quan va arribar allí li va explicar que este poblet i tants altres, en aquest cas Benidorm, li vindria molt bé això del turisme per anar avant, però que per a poder viure del turisme havia d'autoritzar, encara que només fora per als estrangers, el fet que pogueren prendre el sol en biquini. Bé, així va quedar la cosa, i quina és la sorpresa de don Pedro Zaragoza, que als pocs dies se li presenta en Benidorm el ministre de la Governació i la senyora Carmen Polo. Què fem? Com es recibim? Doncs no li va quedar un altre recurs, i de xavo recurs, que cridar a la recreativa perquè li tocara a la senyora Carmen Polo a l'arribar a Benidorm de visita per a d'alguna manera santificar allò del biquí.
tots els que estaven de presidents i de socios, així eren quasi tots mestres d'obres. I van agarrar i els diumenges i els dissabtes i els dies de festa van anar i van tallar pins per la serra o per ahir, per Monte, i van muntar, van fer, Montí Vicent era secretari de la banda, secretari no, era el tesoret. I ell va donar el terreno allí i van fer l'acadèmia, que és ara on està la ferreteria. Evidentment la música va renovant-se i la institució també es renova. I passarà a ser, després d'aquests anys tan forts, de tant de bolo, de tant d'eixida fora del poble, de 60 principalment, passa a ser una altra cosa. Tiraven molt a faltar, sobretot per a poder treballar en condicions, un local en bona acústica. Ja en l'any 82, els socis es plantegen comprar un local o un solar en el que construir aquest primer local social que tanta gana tenien després de quasi 50 anys d'anar un poc pegant bacs. Moltes voltes inclús anàvem a ensaiar al cine d'Altea o altres auditoris d'altres pobles, a l'Auditori de la FAS, per a poder treballar en condicions i poder matisar i ajustar les peces de cara al certamen. D'allí passaran a la part de dalt de les oficines de Caixa Altea, d'ací dalt, del Telavella. La cooperativa, la Caixa Altea, va fer un local així en el Telavella i me'l va cedir, i entonces ja ensaiàvem dalt del banc. I fan avant, hem de comprar un solar per a poder construir el nostre local. Érem una quadrilleta de 7 o 8, el meu germà també estava, i van dir de comprar el local, de comprar el terreno. I, bueno, ens vam ajuntar, vam anar un dia a casa de la propietària del terreno i, en veritat, el mateix dia que vam anar, el van comprar. I ara ja l'Ajuntament m'ha fet un centre famolat. Per fi disponem d'un local en condicions per a poder assajar com Déu mana. La recreativa ha anat molt lluny, fins i tot a Baviera, a Alemanya. Bueno, els primers certàmens que jo recorde que ha participat la banda, nosaltres vam estar tocant en uno, en el carrer Gambo, en Benidorm,
vam estar tocant i vam participar, i també en Calp. En Calp també van anar a un certamen que també vam participar, en aquests 2 certàmens. Però, vamos, ja més en sèrio és de la Diputació. Més en sèrio i la banda preparada per a certamen és de Diputació. Els certàmens sempre són bons per les bandes, principalment perquè s'està una temporadeta que s'ensalla molt. I entonces quasi tots els músics van, i en els ensaios normalment, quan més gent n'hi ha, més gust dona d'ensenyar. En aquesta evolució i renovació contínua li va arribar el temps al mestre Vicent Latenda, al mestre Vicent Pérez, que després de 30 anys definitivament va haver-se de retirar de la recreativa, però no es va retirar de donar classe, perquè va seguir donant classes a casa i ajudant als músics per a que seguiren ahí, al peu del canó. Bé, nosaltres comencem a donar classes en Pepe el Viudo. I lo bonico és que no és que ensenyava clarinet soles, ensenyava canya i metal. Després també comença Joan el Chaparro a tirar-li una maneta i ajudar-lo també en les classes. Jo era un dels més adelantadets entonces i vaig començar a donar classes també, perquè primer allí en casa em vaig donar al meu germà, Amadeo, Domingo, una quadrilleta, Salauret, 5 o 6. Venien i jo vaig començar, els vaig comprar un metedor eslava i jo vaig començar a donar solfa allí. I d'allí ja Vicent em va dir, doncs podia seguir una miqueta així, i vaig seguir donant solfa, per almenys 2 o 3 o 4 anys. I després van donar classes en el teu germà José Rafael, ja també que va començar a donar classes i ens va preparar per anar al conservatori. Nosaltres som la primera generació que va al conservatori, però no de forma oficial, nosaltres anem a examinar-nos lliures. I després també ens va agarrar Vicent de la Tenda, Vicent, el mestre de la banda, també ens va agarrar una temporadeta un grup de gent. Va dir, xicons, si vosaltres teniu ganes d'ensenyar-vos una miqueta més, jo vos puc ensenyar, no patiu. I ens donava classes en el mateix bar. Jo recordo que anàvem i ell tenia uns mètodes d'eslava, ja no sé, ja seria la tercera part o la quarta d'eslava, no ho sé el que seria allò, no me'n recordo, però sé que ja trobo que van començar a tocar la clau de Don Primera ja, és a dir, que ja van començar una miqueta més a fondo. En este viatge tan llarg que ha fet la recreativa al llarg de 75 anys, també la música de banda ha fet un llarg viatge, perquè hem passat, evidentment, des de passodobles fins a obres simfòniques escrites ja per a banda en tota la intenció. Vam eixir de la caixa, bombo, plats i a voltes timbals a una barreja d'instruments i una gamma molt gran, làmines, campanes, com podem veure allí darrere, gongs, podem veure allí darrere tot el que n'hi ha. La peça que hem triat és una peça d'eixes simfòniques escrites específicament per a banda. Doncs anem a escoltar l'Horto i Amur, el primer moviment.
que era un xiquet de 6 anys, sempre ha vist a mon pare en la banda i allò per a mi, des del punt de vista d'un xiquet de 6 anys, allò era el més important que poguera passar-li. El ser músic i formar part de la banda de música era algo molt gran. Sí. Jo sempre anava als concerts, no? I jo voldria ja ser la que tocava, no la que estava mirant. Jo, clar, jo tant d'anys en el conservatori, en Edu 4, ja tenia ganes d'entrar a la banda. Que els joves són els que es penten i que si els joves tenen ganes, la banda segueix. La gent que entra nova motiva la que hi ha allà dins. Jo la definiria com una família, vamos, que els agrada la música i tenen aquest propòsit de divertir-se i passar-ho bé. I així hem arribat al final de la història. L'any passat, quan es complia l'aniversari apòcrif, el que ningú sabia, el que no estava escrit però que tot el món sabia, es va fer un concert en el que es convidava a tots els antics músics a que tornaren a agarrar l'instrument i es posaren una altra volta damunt de l'escenari. I això per a mi és el més gran d'esta banda. Quan Pedro Zaragoza, en l'any 59, es rendeix a l'evidència, no li queda més remei que dur-la perquè no n'hi havia ninguna altra banda que havia aguantat el tiró durant els difícils anys 50 en els que totes les bandes de la Marina s'havien desfet. Ningú n'havia pogut aguantar aquest ritme. Vam arribar una volta que la banda ens van quedar 14, que venien uns de Bolulla a ajudar-nos a tocar, érem 14. Sí, que és quan vam entrar nosaltres, que eren 17 o 18, sí. Entonces les bandes van estar molt mal, molt mal, totes. L'Altea va arribar a desfer-se i nosaltres va faltar poquet, perquè no érem 14 o 15. Va decaure molt la banda i don Vicente, el director, ens deia «Che, pues i duro, i no es té que desfer, i no que desfer». Total, que per eixir així al poblet, així en el Tela Vella, per eixir a tocar, em portaven 5 de fora. Però van aguantar el timó. Ara, després va pujar, va començar a prosperar la banda a raïs de que van entrar algunes xiques. Van començar 7 xiques en l'any 75, que eren 2 flautes, que eren Angelita i Pepa, i els altres tot clarinets, Maite, Rosa, Vicenta, Pepa i jo. La nostra generació possiblement va supondre una injecció d'il·lusió per a la banda, jo pense. Vam renovar d'alguna forma la plantilla dels músics. Hi ha hagut bandes que han tingut èpoques, han parat, han tornat, nosaltres la nostra societat sempre ha tingut continuïtat, no ha parat mai l'activitat. Més mal o més bé, ahí hem estat. Menys gent, més forts o menys forts, però hi hem estat. Jo tampoc he tingut més remei que rendir-me a l'evidència d'una banda en una història que no es podia contar en paraules i que havien de contar-la necessàriament en música, paraules i en un documental. I en això tancarem almenys el que jo he intentat que siga la verdadera història d'una banda. L'any 92, el mestre Fernando Penella regalava el pasodoble al Tela Vella a esta societat. I abans de començar la direcció del pasodoble, Penella va dir que s'havia rendit, que no tenia més remei que rendir-se a l'evidència i que escriure un pasodoble per a un poble que li pareixia de màgia, de fantasia. No li faltava raó. N'hi ha alguna màgia en aquest poble per a que una banda ha sobreviscut 75 anys ininterrompudament. Això no ho poden dir pràcticament cap de banda de la província, que en ningú moment hagi tingut una baixó ni hagi deixat de tocar o s'hagi arribat a dissoldre. Poques han aguantat el que ha aguantat la recreativa. I Penella va dir que tenia que escriure un pasodoble per a aquest poblet i per a aquesta banda. I dia que per a ell era el millor del món. I si no ho era, el pasodoble que l'esguellaria allí mateixa. Hacía una fantasía de pobre. Y arreglo a esa fantasía, yo me voy a inspirar de hacer un pasodoble que siga el millor de tot. Eixa según la intenció, i si no és, la carga i el trenque.
la recreativa ha sigut un èxit. Sí, senyor, sí. Som un grup, tots amics, ningú té ningú problema amb ningú, mos portem molt bé i dona gust anar als assajos. Però sempre el gust i això que tenen és el que es portarà avant, sempre. No n'hi ha que parar en el 75, n'hi ha que intentar aconseguir 100. Jo penso que n'hi ha que celebrar-lo perquè és una cita important, però n'hi ha que seguir endavant.